La nova coordinadora d'Esquerra Unida del País Valencià, Rosa Pérez Garijo, elegida este cap de setmana, s'ha mostrat partidària de cara a les pròximes eleccions autonòmiques d'una reedició del pacte a la valenciana com el que va fer en 2016 per a les generals amb Podem i Compromís. Rosa Pérez, escollida amb el 54,7% dels vots, s'ha mostrat convençuda de que en poques setmanes es tancarà una executiva amb representació de les altres candidatures que es presentaren a la darrera assemblea. Ha destacat com a objectius de la formació millorar la seva visibilitat i vertebració, a més de treballar per la confluència de cara a les eleccions de 2019. A nosaltres ens agradaria molt reeditar el que va ser el pacte de la valenciana, inclús sumar a altres subjectes polítics, però això serà algo que se tindrà que parlar, que se tindrà evidentment que estudiar el programa polític i que finalment tindrà que ser aprovat per tota l'afiliació. Si s'estan realitzant les confluències en el resto de federacions, pues sempre és una qüestió que potser pot facilitar, però que en última instància és Esquerra Unida qui decide con qui va en confluència i con qui no va en confluència, i és su militància. Per tant, a nosaltres això no ens lo va a marcar nadie.